Hem vingut fins a un lloc emblemàtic de l'estació. Estem a Cap del Bosc, amb vistes a la Coma Pregona, perquè avui és un dia molt especial per Masella. Fa sol, hi ha bona neu, hi ha ambient a l'estació, però no és això el que fa que avui sigui un dia diferent de tots els altres. El que ho fa diferent és que la Queralt Castellet, snowboarder que va començar a fer snowboard aquí a Masella, amb el Masella Team, ha guanyat aquesta matinada la medalla de plata al halfpipe dels Jocs Olímpics de Pequín. Des de Masella no podríem estar més contents, però no som els únics que estem feliços per ella. Can we skip to the good part? Queralt, t'ho mereixes tot i més. Moltes felicitats! Doncs bé, la Queralt la vaig conèixer que tenia 12 anys. Venia de la mà del Santi Corral, que entrenaven amb el club de Masella Team. Hola Queralt, encara recordo quan eres una nena que anaves amb el teu pare fent snowboard i ens vam conèixer. Vinga, un petonàs molt gran i felicitats per la medalla. Vam estar 12 anys fent competicions, vam començar amb competicions FIS, Copa d'Europa, fins que vam anar a la Copa del Món i allà vam aconseguir la primera classificatòria per anar als Jocs Olímpics de Torino. La medalla olímpica que ha aconseguit avui Queralt Castellet, en primer lloc, és la recompensa olímpica a la trajectòria d'un esportista excepcional. I la veritat és que s'ho mereixia i avui finalment ha aconseguit aquest somni pel qual ella lluitava. Però en segon lloc també és el reconeixement merescut als esports d'hivern catalans. Ha demostrat fa molts anys que tenia el nivell per fer aquesta medalla. Era la 5a Olimpiada que feia, però sempre per una cosa o altra havia estat a prop però no l'havia acabat d'aconseguir. La més sincera enhorabona perquè ha estat una medalla molt treballada, molt lluitada durant molts anys. Tants anys seguint-la per tot arreu i la veritat és que avui m'he emocionat d'una manera impressionant. S'ho mereix la Queralt Castellet i a més estic convençut que hi haurà un abans i un després d'aquesta medalla. I espero i desitjo trobar-la per Masella perquè els orígens no es poden perdre. Bones, Queralt, encara me'n recordo els teus primers Jocs Olímpics el 2006. Ha nevat i ha plogut una mica. La veritat que a casa estem molt agraïts de com ens vas ajudar. I felicitats, moltes Queralt! felicitats! Queralt, des de l'estació t'hem vist créixer, des dels teus inicis al Masella Team. Et volem felicitar per la merescuda plata olímpica, gràcies a la teva perseverança, intel·ligència i esportivitat. Un gran somni fet realitat. La més gran enhorabona. Sí, no he pas dormit aquesta nit, he vist tota la ronda i ha estat un dia molt emocionant. Estic molt i molt feliç per la Queralt perquè realment s'ho mereix i bueno, ja ha estat la bomba. Aprofitem també que estem en un lloc tan especial i tan identificatiu de la nostra estació per preguntar-li a l'Eloi Cordomís si la setmana que ve les muntanyes d'aquí a la Coma Pregona tornaran a estar més blanques. Eloi, què ens en dius? Bé, neu? Hola, Anna. A veure, primer de tot, deixa'm sumar-me a les felicitacions per la medalla de la Queralt. Enhorabona. I ara una altra notícia d'aquestes molt esperades, i és que sembla que torna la neu. De moment, per aquest divendres, ens passa un primer front. No és gaire actiu, però sí que a la tarda podria deixar alguns ruixadets, cota neu entre els 1.400 i 1.600 metres, i seria una nevada testimonial. Poca cosa, insisteixo. Després baixaran una mica les temperatures. Al cap de setmana tindrem una mica de tot, entre sol i núvols, tant dissabte com diumenge, amb unes temperatures que, mira, oscil·laran entre els 3 i 4 graus sota zero a les cotes més altes i 3 i 4 graus positius a les cotes baixes. Durant el diumenge puja una mica la temperatura i després dilluns és quan ens arriba el front més actiu, que a última hora de diumenge ja podria deixar algun primer ruixat i sembla que queda estancat durant el dilluns i dilluns sí que esperem algunes nevades una mica més destacables. Potser 5-10 centímetres, però bé, ja farà canviar el paisatge, de ben segur. Gràcies, Eloi, gràcies a tots una setmana més per seguir-nos i felicitats, Queralt Castellet, per aquesta fita històrica.